Fa 15 anys vam crear l'entitat Tallers per la Llengua per contribuir que molta més gent es mantingui en català molt més sovint, per incidir en canvis reals en les conductes dels parlants. El nostre principal és el taller d'espai lingüístic personal, que són sessions d'unes quantes hores adreçades a adults que volen canviar l'hàbit de passar-se al castellà a la mínima. Està dissenyat des de la psicologia i amb l'objectiu de l'assertivitat lingüística, és a dir, em mantinc en català perquè és la meva opció i perquè tinc dret a fer-ho sense entrar en conflictes. Diré dues idees clau d'aquests tallers d'entrenament de l'assertivitat lingüística. D'una banda, que la consciència lingüística a favor de l'ús social del català és una cosa diferent de la conducta de mantenir-se efectivament en català. Estan molt relacionades, però tots hem vist prou cops com persones amb un nivell de consciència lingüística més que suficient no se'n surten de mantenir-se en català en situacions on fins i tot no hi ha un problema real de comprensió. Perquè de vegades pot ser un pal això de mantenir-nos en català si no tenim prou entrenades algunes estratègies per fer-ho de manera prou còmoda i que ens permetin viure-ho sense conflicte ni costos emocionals afegits. Per tant, cal treballar en la conducta dels parlants, no només en la conscienciació. I una segona idea clau per nosaltres és l'aproximació gradual a aquest hàbit de mantenir-se en català. Perquè cadascú pot identificar tota una diversitat de situacions amb nivells de dificultat molt diferents. I tot i que podrem pensar en situacions molt difícils on potser triarem parlar en castellà o en anglès o el que sigui, cal adonar-nos que en la gran majoria d'interaccions lingüístiques on la gent es passa al castellà, en veritat no hi ha cap mal rotllo ni cap problema real de comprensió. O sigui que fins i tot aparcant aquelles situacions més complicades, si comencem per les, diguem-ne, més fàcils, ja tenim molt de marge per augmentar moltíssim el nombre de converses on parlem en català i el nombre de persones amb qui ho fem. I l'ús social del català es dispara.